L'Agrícola de Llorenç del Penedès és una cooperativa centenària, fundada el 1920. Som la unió de 200 socis productors. La nostra feina ha estat reconeguda amb la distinció President Macià al Treball. Tot i ser una cooperativa petita, elaborem vins i caves de gran qualitat, guardonats en diferents certàmens internacionals. La nostra filosofia és la de fer productes adaptats als nous gustos, com per exemple el vi del centenari 1920. Tot aquest procés el duem a terme al celler modernista, obra de l'arquitecte César Martinell, deixeble de Gaudí. A l'Agrícola de Llorenç hem iniciat el camí cap a l'elaboració de productes ecològics i amb la nostra agrobotiga fomentem el comerç de proximitat.